Una fira turística on ens donen unes perspectives molt bones de cara a la temporada de l'estiu que ve, però voldria resaltar que també molt bones de cara en aquest hivern. El vicepresident i conseller de Turisme, és que li vull agrair la feina feta per ell i per tot el seu equip. Durant la jornada d'ahir varen poder tenir diferents reunions on se confirma precisament aquest augment de connexions i per tant augment també de passatgers de cara a la temporada d'hivern i de cara a la temporada d'estiu, amb unes previsions absolutament excel·lents de cara al turisme per les Illes Balears, per les quatre marques turístiques de Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera. El govern de les Illes Balears ha volgut enfocar aquesta fira turística tan important, intentant entendre i fer entendre a la ciutadania i als possibles turistes de tot el món que nosaltres volem estimular d'una forma clara allargar temporada turística i, per tant, anar a cercar turisme per poder omplir les temporades de primavera, de tardor, també s'hivern, que és molt agradable a les Illes Balears. Ho han fet amb unes apostes clares lligades al turisme esportiu.